Molt bon dia a tots, autoritats, amics, amigues. Sigueu tots benvinguts a la Càmera de Comerç de Tarragona. Agraeixo molt a l'Observatori de la Qualitat de l'Aire que hagi triat aquest escenari per parlar d'un assumpte que ens ocupa i que ens preocupa a tots, atès que de la qualitat de l'aire que respirem en depèn la salut, el benestar de les persones i el manteniment de l'entorn. Em consta que la preocupació de la indústria química per l'entorn que l'acull ha estat sempre una constant i en nom de la Càmera de Tarragona els hi ho vull agrair. Avui tindrem amb nosaltres a directius de Repsol, Dow, BASF, Covestro i Aecoté, presències de primer nivell que s'han d'interpretar per una mostra més de la seva implicació en la implementació de sistemes que garanteixin la seguretat dels seus respectius processos industrials i el respecte al medi ambient. Al món, les empreses, les persones, estem obligades a incorporar en el nostre dia a dia accions a favor de la sostenibilitat, l'economia circular, la reducció de la petjada de carboni. Ens hi juguem el futur. Tenir cura de la qualitat de l'aire és un pas imprescindible per treballar, justament per assolir aquests objectius i fer del nostre món un món millor. Moltes gràcies. Està així? El vermell és que funciona, perdoneu, em semblava vermell i em semblava raro. Disculpeu, bon dia de nou. I gràcies per ser aquí. Agraïm que ens dediqueu aquesta estona amb un tema que és de preocupació de tots els que esteu aquí, segur que per descomptat, però sobretot de l'Aecoté i de les empreses que en formen, que és la qualitat de l'aire. La qualitat de l'aire, com ens ha dit també la Laura, és un dret pel benestar de les persones, i és també un factor clau pel desenvolupament dels territoris. Per la seva sostenibilitat i competitivitat necessitem que l'aire sigui un factor que no sigui un determinant en negatiu. Per tant, aquest és un punt molt important a considerar i des d'aquest punt de vista nosaltres sempre ho hem valorat. Tarragona, per la diversitat d'activitats amb les que està immers i entre les quals podem destacar no sols la indústria química, tenim el sector del turisme, la logística, l'activitat agroalimentària, la cultura, etc. Doncs és un mosaic de diferents activitats i tot això ha fet que aquí s'hagi desenvolupat una sensibilitat especial. Jo crec que sobretot els que estem aquí potser no en som prou molt conscients, però els que venen de fora ho veuen. O sigui, és una sensibilitat que en altres territoris no es dona i això també ens ha portat com a positiu a que aquest sigui el territori europeu on tenim un major control de la qualitat de l'aire i això és una realitat. Per tant, d'això crec que ens hem de sentir orgullosos. Per què? Per què és així? No perquè ho diguem nosaltres, està clar, no? És així perquè tenim una xarxa, la xarxa de la Generalitat, que és una xarxa pública, disponible, amb dades disponibles a tothom, extensa, ben col·locada, ubicada en llocs on realment hi ha interès. Hem tingut diversos organismes públics i privats que han fet estudis sobre la qualitat, diversos estudis, i finalment perquè des de la indústria l'any 2018 es va llançar la iniciativa que ens acull aquí, que seria l'Observatori de la Qualitat de l'Aire de Tarragona. Com sabeu, és una iniciativa única a Europa, no hem trobat referents. És un projecte en el que col·labora, també com sabeu, la nostra universitat i l'Institut Cerdà. Dins d'aquest entorn està clar que el compromís del sector químic és un punt clau i és claríssim que vosaltres ho coneixíeu, però el que volem posar de manifest no sol és que es mesuren les coses, sinó que treballem dia a dia perquè això sigui cada dia una mica millor. I aquest és el punt clau. A la indústria som aficionats a la millora contínua, per tant, és el que ens mou.
Llavors, dins d'això, l'Observatori, a part de fer les presentacions dels resultats que fem anualment, que són resultats que es publiquen i que es posen a l'abast de tothom, doncs hem considerat que era important també divulgar altres actuacions que estan relacionades amb això, i en aquest cas seria la inversió. La capacitat inversora de les indústries, una part molt important, està relacionada amb el que seria la millora de la qualitat ambiental. I llavors avui tenim l'oportunitat d'escoltar dels directius dels complexos industrials, en aquest cas Covestro, BASF, Repsol i Dow, la seva visió sobre aquesta activitat inversora, i només perquè ho tingueu, diguem-ne, com a gran dada, s'inverteixen 300 milions d'euros a les unitats de producció, a les plantes, que li diem, i dels quals de l'ordre de 50 milions d'euros anyals són específicament dedicats a mesures que poden millorar la seguretat i el medi ambient. Per tant, és un esforç, jo diria, important i continu que es fa al territori per aquesta causa. I és la raó fonamental que ens reuneix avui amb aquesta xerrada. I jo no tinc ja res més que dir-vos i gràcies de nou. I si us sembla, nosaltres ens sentem i venen els ponents. Gràcies. Molt bé. Bon dia a tothom i moltes gràcies per haver vingut. En primer lloc, en nom de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire al Camp de Tarragona, vull agrair a la Cambra de Comerç que ens aculli avui en aquest acte. I, naturalment, agrair, ho fem sempre, a les empreses i a l'EQT per implicar-se i apostar per aquest projecte de l'Observatori. Destacar que... És igual, no passa res. Destacar que, tal com deia la directora gerent de l'EQT, la Maria Mas, aquesta jornada es fa en el marc de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire al Camp de Tarragona, que és un projecte que impulsa Repsol i l'EQT des de fa 5 anys ja, per avaluar, per tant, amb aquesta vocació de continuïtat, per avaluar la qualitat de l'aire en un territori molt ampli, amb molts punts de mesura. És un projecte que es fa també gràcies a la conceptualització, al disseny, a l'aplicació d'una metodologia per part de la Universitat Rovira i Virgili, amb un equip al capdavant del qual hi ha el doctor Borrull, que avui també està per aquí, i que el que ens permet aquest observatori és observar, controlar, avaluar, publicar i explicar com tenim la qualitat de l'aire, per tant, fer una fotografia. També ho deia la Maria Mas, que justament la jornada d'avui el que volem és complementar això. Per tant, no limitar-nos només a veure com tenim l'aire, que això ja de per si és un objectiu important, sinó entendre per què tenim l'aire així, és a dir, què fan les empreses per contribuir a l'estat de qualitat de l'aire que tenim en el nostre territori i què més poden fer. És a dir, darrere la taula d'avui, ja us aviso, els ponents, hi ha també una visió d'exigència de millora contínua, que crec que és una exigència compartida per totes les empreses. També destacar que la jornada d'avui s'emmarca dins d'aquestes activitats que fa l'Observatori, que van més enllà de l'anàlisi, de l'avaluació, que són de divulgació, de comunicació i de participació. En aquest sentit, només recordar que l'Observatori va formar un Consell Social on hi participen 16 entitats, entre ajuntaments, entitats empresarials, socials, etc., que ens va bé també per tenir una línia de contacte, per rebre suggeriments, per debatre qüestions al voltant del propi observatori i de la qualitat de l'aire en general. Llavors, ja sense més, passo a presentar els ponents. Tenim una representació d'altíssim nivell perquè comptem amb directius de les principals empreses del territori, del sector químic. Tenim d'esquerra a dreta l'Ignasi Canyagueral, director del complex industrial de Dow de Tarragona i a més del Hub d'Operacions del Sud d'Europa i president actualment de l'EQT. A la seva esquerra hi ha la Pilar Salvar, responsable de Qualitat, Seguretat, Salut i Medi Ambient de la fàbrica de BASF a Tarragona. Més a l'esquerra hi ha el Javier Sancho, que és el director del complex industrial de Repsol a Tarragona i vicepresident de l'EQT i president a més de la Comissió de Medi Ambient. I a l'esquerra de tot hi ha l'Andrea Firenze, que és director general de Covestro Espanya i que és president de la Comissió de Comunicació de l'EQT. Per tant, tant amb el barret d'empresa com amb el barret d'EQT
els ponents ens poden explicar moltes coses i és el que intentarem. Per fer el debat, la manera de funcionar és previst algunes preguntes i el que faré jo és formular la pregunta de manera que cadascun dels ponents la contesti. Però sí que us demano també que us complementeu, us interpel·leu, us matiseu entre vosaltres en qüestions que potser a algú se li escapen o se n'oblida en aquell moment, de manera que tot el contingut possible surti avui en aquesta taula. Jo insisteixo que el que intentarem és saber què s'està fent i, per tant, d'alguna manera també ser cofois, per dir-ho d'alguna manera, amb el bé que s'estan fent les coses, però també buscar un punt d'exigència, és a dir, de no conformitat i de dir què més estem fent, quins nous reptes tenim, per què més estem apostant de cara a aquest objectiu que és la millora de la qualitat de l'aire. Llavors, sense més preàmbul, començo. Si us sembla bé, esteu... Sí? Perfecte, molt bé. La primera pregunta és la més bàsica, la més essencial, i després l'anirem refinant, però d'alguna manera és a dir, nosaltres tenim ara moltes dades, això sempre també ho hem dit, tenim molta informació sobre la qualitat de l'aire aquí al Camp de Tarragona, la directora de l'EQT ho ha comentat algunes de les fonts, és a dir, tenim molta informació, més que mai, però la pregunta seria, aquesta informació a les empreses de què els hi serveix a l'hora d'operar, a l'hora d'actuar, a l'hora de prendre decisions? És útil aquesta informació? I pregunta també a continuació d'això, què fan amb aquestes informacions? Quin tipus de decisions prenen? Al capdavall el que volem saber amb aquesta primera pregunta és quines actuacions estan fent les empreses, en quines línies estratègiques i quin tipus, i exemples també seria ideal que ens poguéssiu posar algun exemple, per complir amb l'objectiu de la millora de la qualitat de l'aire. Llavors, si us sembla, fem un procediment molt democràtic que és d'esquerra a dreta, de dreta a esquerra en aquest cas, tal com us hem presentat. Llavors, Ignasi, si vols començar a contestar, més o menys 5 minutets de resposta per... Molt bé, doncs gràcies i primer agrair l'oportunitat d'explicar-nos, és important sempre que tinguem oportunitat d'explicar el que fem, com ho fem i per què ho fem. La veritat és que quan estàs parlant en un ambient tècnic, en una fàbrica, necessites dades per prendre decisions. No pots basar-te només en percepcions, en comentaris, en opinions, i les decisions necessiten de dades. Som enginyers, som tècnics i volem que les decisions que prenem siguin raonades. Per tant, el que porta l'observatori és una gran quantitat d'informació que s'ha de treballar, s'ha de digerir, i per tant a nivell global i a nivell individual. Per tant, la primera feina, quan hi ha dades noves, és veure tendències, veure en quina direcció van, i després cada empresa sap els compostos que té. Nosaltres, a nivell de dins de les empreses, tenim les dades pròpies perquè fem seguiment, lògicament, de les nostres emissions difuses, per exemple, i són dades que reportem a l'administració, i es contrasta. Una cosa és l'emissió, l'altra cosa és la immissió, és a dir, el que mira d'alguna manera l'observatori és l'impacte d'aquestes emissions i sobretot en l'aspecte de volàtils. Llavors, cada empresa podem saber quins d'aquells compostos són els que són el punt de partida i fixar actuacions específiques, sobretot en base a les tendències, perquè moltes d'elles ja estan en marxa. Les actuacions específiques, doncs, què sé jo, en el cas, parlant de DAU, el que pugui tenir a veure amb el butadiè, per exemple, l'U3 butadiè al polígon nord, o el que pugui tenir a veure amb altres compostos que puguem tenir al polígon sud. Llavors, aquestes dades, complementades amb les nostres, ens ajuden a definir projectes, ens ajuden a definir sistemes de millora contínua, moltes vegades procediments d'operació que impacten positivament. Per tant, és la complementarietat de les dades de l'observatori, les que després cada empresa fem servir per definir millores específiques en els compostos que poden sortir reflexats amb les diferents lectures. I sobretot mirar tendències, perquè hi ha molta feina que s'està fent ja. Per tant, si la tendència tu veus que és positiva, o també entendre incidències. Moltes vegades hi ha dades puntuals que reflexen alguna incidència puntual també. Llavors has d'interpretar aquestes dades si tenen alguna explicació diferent del que és l'operació normal. Moltes vegades hi ha dades que reflexen alguna activitat especial, com una aturada, on has estat obrint equips per netejar-los, per treballar amb ells, o has tingut alguna incidència especial
que també ha pogut ocasionar una diferenciació amb les dades, i això t'ajuda a veure i a comunicar també internament, perquè és una eina molt potent de comunicació quan parles amb els empleats, de dir com ho vius dins i com es viu fora. Per tant, també és una eina de comunicació molt potent per compartir aquest nivell d'exigència. En aquest cas, al polígon que estem a Repsol hem utilitzat més de 150.000 punts. Es diu, revisar més de 150.000 punts i mesurant si estem emitint i si s'està emitint, corregir i editar. I ara tenim una quarta font d'informació, que és l'observatori. Tot aquest paquet el que ens fa no és només una frase que vaig dir jo, va dir un físic molt famós, que el que no es mesura no es pot millorar. Llavors, amb tota aquesta informació, després buscar algú qui ho va dir. Amb aquest paquet d'informació el que fem és poder, com comentaven la Pilar i l'Ignasi, dissenyar el nostre pla de millora. Aquest pla de millora és multidisciplinari. Hi ha una part molt important, més espectacular, més rellevant, són les inversions. És veritat, estem fent moltes inversions, totes les empreses de producte en matèria mediambiental. En el cas de Repsol, 5.000 els últims 10 anys, són més de 70 milions d'euros d'inversió només en millora mediambiental, i tenim previst un paquet en els propers 2 o 3 anys de 30 milions addicionals, però això és una part important. Exemples, millorar els nostres sistemes de captació, millorar els temes de gestió de les aigües. Hem après amb els anys que la qualitat de les nostres aigües, de l'emmagatzematge i com les gestionem, és una font important també d'emissions cap al territori. Hem après, tot això és aprenentatge que hem fet en els últims anys. I després una part molt important, les inversions són importants, però sobretot és l'aprenentatge, la conscienciació dels nostres treballadors i la gestió dels nostres procediments. Hem millorat molt amb els nostres procediments de gestió. Ho comentava també la Pilar, els nostres procediments de parada, de posada en marxa. Hem millorat molt amb els nostres procediments de com hem de fer les revisions i sobretot el manteniment dels equips. I una de les sorts dels que treballem al polígon, crec que tots estareu d'acord, és que cada dia aprenem alguna cosa. En molts anys que portem, cada dia aprenem una cosa. I després hem de continuar treballant, això ho podem comentar amb més detall després, la millor forma de no tindre impacte mediambiental, la millor forma de no tindre impacte tampoc en seguretat, és ser excel·lents en la nostra operació. Si no tenim incidents, no tindrem problemes i tindrem impacte ambiental. Us ho podem comentar més detall. Gràcies, Javier. Andrea, l'últim, però Javier ha parlat de per posar també un element sobre la taula, una pregunta quasi de curiositat, les emissions canalitzades, les difuses, com dos grans tipus d'emissions. L'Observatori recordem que mesura emissions, aquestes emissions estan més o menys relacionades amb les emissions, dic més o menys perquè em consta que és complicat establir una traçabilitat clara, tot i que hi ha models i experts que ho poden intentar esbrinar, però entre les canalitzades i les difuses, per una empresa, a l'hora de gestionar i, per tant, de reduir-les, què és més complex, les difuses o les canalitzades? Intueixo la resposta, però també per entendre una mica la problemàtica a la que us enfronteu i, per tant, el tipus d'actuació que heu de fer. Afegeixo un element més, però gràcies. Sin embargo, estoy al 100% de acuerdo con los compañeros han dicho. Hemos invertido mucho como industria química en los últimos años, millones, transformando nuestras plantas cada vez más en plantas herméticas, donde nuestros materiales estén cada vez más siempre contenidos dentro de nuestros equipos. Cualquier que sea las salidas posibles al exterior, están monitoradas, están trabajadas, están filtradas, están controladas, pero obviamente somos un sector con mucho más visibilidad. Somos grandes plantas, tenemos impacto visual y me gustaría dar un foco un poco distinto también a esta parte, a esta contribución de mi parte, que sería cuando hablamos un poco de todo este impacto aquí en Tarragona. Conozco mucha gente que ve el hecho que somos 30 empresas, ¿verdad?
34 empresas con una luz de alerta. 34 empresas químicas, o sea, mira cuánto potencial tenemos de problemas. Igual deberíamos dar un poco la vuelta. Hemos notado o somos conscientes de todo lo que aporta haber 34 empresas químicas organizadas como somos por aquí, que compartimos infraestructuras, que transportamos nuestros productos por los racks de Tixquilis sin tener que llevarlos por carretera de manera muchísimo más segura y con menos posibilidad de emisiones, que tratamos nuestras aguas también de manera central, sin tener que cada uno preocuparse en alcanzar, hablamos de áreas, ¿verdad? Pero más tenemos, hablaba ahora con Daniel hace poco, un proyecto fantástico que es nuestra depuradora en común, que está funcionando muy bien. Y todo ese sistema de monitoramiento que os puedo decir, cuando comento con mis compañeros de Alemania, de otros países, de Covestro, eso no es normal. Tener esta información disponible no es obvio. Ha sido un gran trabajo y es la base para cualquier ingeniero tener datos. Teniendo datos, podemos proponer entonces sí mejoras. Molt bé, primer uns missatges també de satisfacció del nivell d'avaluació i control. Abans de passar a una altra qüestió sobre el tema de la qualitat de l'aire, com que heu mencionat l'aigua, volia fer-vos una pregunta respecte, estem parlant d'un vector ambiental que és la qualitat de l'aire, però aprofitar per fer també una passada molt ràpida sobre altres vectors ambientals que també són importants, parlat de l'aigua, canvi climàtic, circularitat, residus, etc., que poc o molt també puguin estar vinculats amb la qualitat de l'aire, però que en tot cas també són prioritat per les empreses. Si podeu fer també fem una passada molt ràpida, ho dic per tenir una visió completa, tot i que avui parlem de qualitat de l'aire, però d'aquells altres elements que també poden tenir una certa vinculació amb aquesta qüestió. I si voleu aprofitar també per anar matisant coses, doncs aprofiteu. Endavant, Ignasi. Sí, a nivell empreses i a nivell AEQT, la Comissió de Medi Ambient concretament ha estat treballant en funció dels vectors, els diferents vectors, i els residus, per exemple, o el vector aire, el vector aigua, són elements de treball específic, amb professionals que treballen específicament en cadascuna d'elles. El vector aigua és probablement l'estrella aquests dies per la posta en marxa de la nova depuradora i pel projecte que tenim endavant per pràcticament parlar de descàrrega zero, de residus aquosos des del sector químic, que serà també un canvi molt substancial quan el posem en marxa. Però sí, és cert, els residus, la generació de residus, és un tema important que té impacte, ho comentava abans el Javier, se n'ha donat compte que les aigües residuals o els propis residus poden tenir un impacte en el vector aire també, i també el vector sol, el tema de sol, la contaminació de sol, arrel d'incidents molts històrics, doncs és un tema que també estem controlant dins de l'AEQT. Cada empresa, lògicament, té els seus plans. Aquí a l'ACA, l'Agència Catalana de Residus, que estem treballant també plegats amb ells, hi ha molta col·laboració. El que parlem de què fem les empreses, què fem l'AEQT, què fem amb l'administració també. Hi ha molt de seguiment i molts projectes conjunts. I, per tant, hi ha molta activitat que té un impacte amb el vector aire, però que no només és vector aire. En aquest sentit, Pilar, també per donar-te la paraula, quan tu has parlat d'objectius 2030-2050, això fa pensar en la descarbonització, per tant, canvi climàtic, per tant, també atmosfera, tot i que no és exactament el mateix que la qualitat de l'aire, però aquí també és interessant potser explicar si les estratègies de canvi climàtic i de qualitat de l'aire són sempre coincidents, si les podeu treballar en paral·lel o quina és una mica la gestió que feu també d'aquests altres paràmetres. I aquí incloc també el tema de residus, que em sembla molt interessant també aquesta idea de dir, bé, a través d'altres vectors ambientals també influïm en la qualitat de l'aire. Puc compartir l'experiència que tenim a BASF. Nosaltres, en el tema de la descarbonització i el canvi climàtic, que és un dels objectius claus que estan definits a l'estratègia global de la companyia, canvi climàtic i la circularitat. Són dos dels objectius definits. I, de fet, en el cas de la descarbonització tenim un objectiu d'emissions zero a l'any 2050
i hem definit tot un pla d'actuacions per tal d'assolir aquest objectiu l'any 2050. Un dels primers punts, que és com hem dit abans, primer de tot hem de tenir les dades per poder després prendre acció. Un dels primers exercicis que ja hem fet és el d'identificar quina és l'empremta de carboni de cada un dels productes que venem. I quan parlem de l'empremta de carboni, no només és el moment de la producció, que potser és visualment el que a nosaltres ens ve al cap, és també tota la cadena de valor. Tota la cadena de valor vol dir des del moment que comprem la matèria primera, la transportem, fabriquem, tenim el producte, arriba al client. I aquí agafo el comentari, crec que l'ha fet l'Andrea, de, per exemple, el valor que aporta aquí els nostres racks de tuberies. Aquí, per exemple, reduïm de manera considerable les emissions de CO2 en aquesta àrea en concret. Si baixem una mica a nivell de què fem a les fàbriques, perquè estem al final a Tarragona, i suposo que diem, els que estem aquí ens interessa saber com afecta això al meu aire, al que jo respiro. El que fem és tota una sèrie d'actuacions per tal de reduir les emissions de CO2. Això em sembla molt... I això en la pràctica com es materialitza? Tenim totes unes estratègies d'electrificació. Reduir el consum de combustibles fòssils per tal d'electrificar i que aquesta electricitat sigui d'origen renovable. Amb això aconseguim reduir de manera substancial les emissions de CO2. Però hi ha altres exemples, i no sé qui ho ha dit de vosaltres dos abans, de dir, anem fent coses de fa molts anys, és a dir, no és una cosa nova, la indústria química fa anys que estem fent coses, potser des de la perspectiva de la societat ara són aquests temes sí que han agafat més nom, però fa molts anys que estem fent. I ja vull posar un exemple molt bàsic que fa més de 20 anys el tenim a casa nostra. I és aire, vull dir, per exemple, nosaltres tenim una corrent que surt d'un procés amb un alt poder calorífic. Això, que podria ser un residu, una corrent que hauríem de fer alguna cosa, cremar-la potser, la podem fer servir en substitució d'un combustible, de gas natural, amb la qual aquí estalviem, estem deixant de consumir combustibles fòssils i estem fent aquesta circularitat que comentàvem abans, i això entra de nou al procés com un combustible. I això fa 20 anys que ho fem, o 25. Vull dir, el que vull dir amb això és que estem acostumats ja a la indústria química des de fa molts anys a trobar maneres d'aprofitar, trobar segones aplicacions, què fem amb els subproductes, poden ser matèria primera per una altra, podem aprofitar corrents calentes per tal d'estalviar vapor, etc. Vull dir, hi ha moltes coses que ens ajudaran ara a assolir aquests objectius 2030, 2050 que tenim les empreses. Gràcies. Javier, si ens vols explicar també aquests altres vectors. Bueno, sí, en la línia que estaven comentant l'Ignasi i la Pilar, i com a president, en aquest cas, de la Comissió de Medi Ambient de l'EQT, totes les accions que estem portant a terme és per donar resposta al nostre pla estratègic i amb una fita molt important que és ser excel·lents en seguretat, en salut laboral, en medi ambient, minimitzar l'impacte de les nostres activitats, perquè som activitats que tenen un impacte en el territori, és un tema que és important, que hem de reconèixer i el que hem de fer és continuar treballant perquè cada impacte sigui cada vegada més petit i sobretot anar més enllà de la legislació. A vegades no parlem d'aquest aspecte, però en molts dels paràmetres, en molts dels vectors, no ens estem quedant amb els requeriments legals si estem anant més enllà del que diu els requeriments legals i les nostres autoritzacions ambientals inclús estan incorporant requeriments addicionals molt exigents que estem donant respostes. Treballem en tots els vectors, ho ha comentat l'Ignasi i la Pilar. Hi ha una gestió que moltes vegades no se li dona la importància que té, que és la gestió dels olors. Fa molts anys que estem treballant amb la gestió dels olors. Que això no vol dir que un problema, un incident, que tingui una conseqüència odorífera sigui un problema en seguretat o medi ambient. O sí, no ho sabem, cada incident és diferent. I portem molts anys treballant amb rondes, també sent innovadors i sent pioners al Camp de Tarragona. A vegades no som conscients de les coses que fem aquí a Tarragona, que som pioners a nivell europeu, fent rondes, aplicacions on tenim observadors que si hi ha algun incident d'olor ens informen i podem prendre acció immediata.
I després, ho han comentat ells, tenim el gran repte de la transformació del polígon petroquímic. Aquí no em dona per 5 minuts, necessitaria 5 dies com a mínim per explicar tot el que estem fent, el que volem fer i el que farem. Però és veritat que hi ha un impacte molt important d'emissions de CO2 i hi ha un compromís ferm de totes les empreses en què serem a l'any 2050, sí o sí, empreses totes net zero en emissions de CO2. Això sí, jo sempre ho dic, el que em coneix sap que sempre dic el mateix, que aquest repte no serà possible si no treballem de forma conjunta i col·laborativa. Totes les empreses de l'IQT, i ho estem fent, però si no treballem de la mà amb l'administració i amb el territori. Si no, no aconseguirem les fites. I després, és veritat que fem moltes coses bé, però també hi ha coses que hem de millorar com a empreses. Jo crec que és un tema important. I hem de millorar en cada vegada, no en conscienciació, que és plena, sinó en que els nostres sistemes de gestió ens portin... L'Andrea ho comentava, jo tinc un col·laborador que està per allà assegut que sempre comenta amb molt criteri que la nostra primera obligació i prioritat és que els nostres productes se mantinguin allà tancadets dins de les nostres instal·lacions, ben confinadets, que no tinguem pèrdues de contenció. I això hem de continuar, estem treballant molt, sobretot no només inversions, sistemes de gestió, però hem de continuar millorant per no tindre incidents. Incident zero, lògicament, no és possible, però sí minimitzar el número d'incidents i si en algun moment hi ha incidents, que les conseqüències siguin mínimes o siguin nul·les. I amb això cada dia enfrontem la jornada diària amb aquesta fita i amb aquest repte. Javier, has parlat d'això, la transformació del polígon, aquesta visió a llarg termini. L'última pregunta que us faré, us l'avanço per també si la voleu pensar, és justament això, una mica els reptes aquests més de futur que tenim ja, d'alguna manera ja es deriven d'algunes de les coses que dieu, però aquesta visió més a llarg termini, al final de tot sí que ens agradarà que hi dediqueu un moment de dir bé, i a partir d'aquí quins altres reptes tenim més enllà en el futur. Però mentrestant, Andrea, també en el mateix sentit d'aquests altres vectors ambientals que també són importants per a la indústria i que poden també tenir incidència o relació amb la qualitat de l'aire. Yo diría que aquí en España, en Europa, pero aquí en España en especial, hemos tenido por un lado una mala suerte, pero a la vez ha sido en inglés un driver, un impulsionador importante, un motor, que ha sido que por años y años nuestras condiciones de coste energético nunca han sido atractivas. Si nos comparamos con el norte de Europa, es muchísimo peor si hablamos de Estados Unidos, etc. ¿Qué significa? Esto ha sido un motivo para continuamente ir buscando maneras de mejorar nuestros procesos. Yo por lo menos me acuerdo que desde hace por lo menos 15 años hemos tenido 3 grandes proyectos en Bayer, Covestro, etc., para mejoría a nivel de emisiones ambientales y recuperación energética. Es difícil encontrar alguna fuente de calor en nuestras plantas que este calor no se está recuperando ni que sea para calentar la cafetera, pero para algo se está aprovechando. Vamos, y lo que más hay en nuestras plantas son intercambiadores de calor, intentando recuperar de todo el lado el poquito que sea y sacar algún provecho de ello. O sea, esto ha sido, en mi opinión, una gran ventaja, porque cuando miro a mis compañeros que están al otro lado del océano, no tienen esta motivación. Si la luz le cuesta poco, si el gas le cuesta poco, pues, ¿para qué? Nada se paga, ¿verdad? Entonces, esa ha sido una gran ventaja que nos ha permitido estar donde estamos. Y sí, el consumo energético está muy conectado con todo lo que es calidad de aire, porque si consumimos menos, en algún lugar emitiremos menos también a la vez. És interessant la visió aquesta del cost energètic, que sempre considerem que és una pega, que l'és, però a la vegada també és, com has dit, un driver, un motor de millora i d'eficiència per a les empreses, i per tant pot fer que les empreses aquí estiguin més avançades en aquest sentit d'aprofitament de l'energia.
torno a recordar que us podeu interpel·lar i podeu, a la que vulgueu, saltar i dir alguna coseta, per fer-ho també més dinàmic. Sí, doncs podeu, allò dir, home, també sou empreses com treballeu conjuntament, però també teniu les vostres especificitats. Jo ara podria tornar primer una mica més a purament el que és qualitat de l'aire i també deixar una mica de banda l'autosatisfacció, el cofoisme, que crec que ha quedat en evidència. I m'agradaria ara entrar en una visió una mica més pessimista, encara que sigui per una qüestió. És a dir, tenim, dèiem, molta informació, moltes dades. Les dades en general són bones. Això, si voleu, posem un interrogant darrere i també ho podeu contestar. Però la percepció és que les dades en general són bones, les dades tant de la xarxa de vigilància que les podem anar llegint contínuament, les dades de l'observatori que es mantenen bastant estables al llarg dels anys, etc. Però en tot cas, si voleu, també hi poso un interrogant per si voleu contestar també si creieu que són bones o no. Per tant, doble pregunta. Però la segona part de la pregunta, que crec que encara és més interessant, és bé, estem dient aquí que fem moltes coses, que estem invertint, que és un tema que monitoritzem molt més enllà inclús del que a la presentació meva he dit, i per tant heu posat sobre la taula molts altres elements de monitorització, heu comentat també de molts vectors ambientals que esteu tractant i que també tenen correlació amb la qualitat de l'aire, però clar, malgrat això, el tema de la qualitat de l'aire és una preocupació. Abans la directora de l'EQT, la Maria Mas, també ho ha dit, i la presidenta de la Cambra de Comerç també s'hi ha referit com un tema rellevant, però en tot cas és una preocupació social que apareix en mitjans, en xarxes, que l'expressen també les administracions locals, etc. Per tant, què és el que estem fent malament? Perquè malgrat tot això que heu anat explicant, i aquí és on també us apreto una mica, segueixi havent-hi aquesta preocupació, aquesta percepció, de vegades, que si partim de la hipòtesi que les dades són bones, doncs potser és una percepció distorsionada, si és així, però potser és que hi ha alguna cosa que també a millorar. Però en tot cas, d'entrada és això. Per què enteneu que hi ha aquesta diferència entre percepció i política, inversió, estratègia, planificació, execució que feu les empreses? A què ho atribuïu? És una mica difícil la pregunta, però... Sí, però bueno. Me toca a mi, no? Li tocava a ell, li tocava amb ell. Vols contestar? No. Doncs jo, deia el Javier, generem petjada, i això és innegable. Per tant, que la indústria química, que l'activitat humana genera una petjada ecològica és una obvietat, no? I aquí, a l'estar concentrades 34 empreses, doncs encara pot ser més visible, no? La realitat és que les dades són bones. Les dades que tenim són bones, ens falten dades, però. Ens falten dades, i és el que està treballant actualment l'Observatori també, com no només parlar de mitjanes, sinó també d'episodis puntuals, com detectar la incidència que té un episodi puntual. I després l'altre component fonamental és, i això quin impacte té en la salut? La pregunta que té realment un impacte en la salut o no? Perquè la qualitat de l'aire com a tal probablement te pot preocupar més o menys, però potser el que la societat vol saber és, i això és bo o és dolent, o quin impacte pot tenir el fet que estem aquí. Com a taula, la taula de qualitat de l'aire, és donar credibilitat a totes aquestes dades, perquè si no sembla que siguin dades de part. I això, doncs, nosaltres creiem que no, perquè estan generades amb criteri científic. I aquesta és una component important. Aquestes dades són dades creïbles. És cert que ens falten, potser, algunes millores que ja estem treballant, com identificar episodis puntuals més enllà de les mitjanes, però les dades el que demostren és que no només estem en millor situació que la majoria de centres o de metròpolis, Madrid, Barcelona, i lògicament no és la qualitat ambiental que hi ha a Prades, també és una obvietat, però més enllà de la qualitat de l'aire i de les dades, crec que també hem de fer la reflexió amb donar credibilitat a aquestes dades. Per nosaltres tenen un origen científic inqüestionable i per tant són creïbles i aquest és un punt de la percepció que hem de treballar com a societat. I el segon és dir, i això realment quin impacte pot tenir a la salut. I també aquí amb dades demostrar el que nosaltres pensem. De fet, la nostra obsessió com a sector químic és protegir els nostres treballadors, en primer lloc, que són els que estan exposats directament amb aquests compostos. Per tant, la primera obsessió de totes les empreses és que ningú prengui mal, tant en accidents laborals per temes de seguretat o temes d'exposició a compostos químics. Per tant, la nostra, repeteixo, obsessió és aquesta. I això ho treballem cada dia.
si el treballador nostre no està exposat a productes químics, serà més complicat o més difícil que la societat que ens envolta hi estigui. Per tant, i nosaltres tenim dades mèdiques, les empreses, no ens demostren cap incidència en particular. Llavors, jo crec que és important encara generar més dades i sobretot donar credibilitat a les dades que la tenen. Pilar. Jo volia afegir aquí, estic totalment d'acord, Ignasi, però el que veig és que és difícil per la població en general, la gent que no treballa a aquest entorn, entendre aquestes dades, no? I se'ns veu com una caixa negra i on és molt difícil, parlem amb un vocabulari moltes vegades nosaltres, que és difícil d'entendre per la població que no està treballant en aquest entorn. I aquí hi ha, penso, un doble exercici, que és, per una banda nosaltres, de fer servir un llenguatge més entenedor per la població en general, que no és fàcil trobar-lo. I també, per part de la població, de l'entorn, creure en això que estem dient. I aquí també penso que l'administració té un paper en ajudar-nos a arribar a la població i a fer aquest missatge més entenedor. I ara potser introdueixo un tema que però dona una mica és una reflexa una mica del que vivim a la societat. I no parlo de l'aire, però parlo en general de la química. És a dir, jo soc la més jove dels tres, encara tinc nenes en edat d'escola. Llavors, tinc les meves filles que van a l'escola i a vegades venen a casa o les amigues i parles amb altres pares i tal. Llavors hi ha un missatge, la química és mala. I et venen i diu la petita, el profe tal ha dit que el plàstic és dolent. Jo m'hi poso com una moto, no ho nego, perquè si realment, i a més això ho comparteixo amb companys de feina, amb fills amb edats semblants, i no és l'escola de les meves filles, és en general. Llavors m'hi poso com una moto i llavors començo, com a mare, a explicar el bo que és el plàstic, és a dir, les coses que hem assolit i el desenvolupem que hem assolit gràcies al plàstic, o a la química o aplicacions de la química, en tots els àmbits. Sanitat, automòbil, un munt de coses. No acabaríem mai. Llavors, clar, elles a poc a poc això va entrant, perquè a més pare i mare fent el mateix missatge. Llavors, clar, el plàstic és malo. Llavors, a vegades jo soc una mica bruta, i dic, molt bé, doncs parla amb el teu profe i ara li dius que li trec el cotxe, li trec el mòbil, li trec les bambes, li trec tot i el posem a viure en una cova. Llavors, vull dir, hem de contextualitzar una mica i veure les coses bones que aporta la química, que també hem de millorar. Això no vol dir que tot és fantàstic, és a dir, hi ha coses a millorar, hi ha coses que podem fer millor i és una millora contínua. Però hem de saber en quin món vivim i hem de contextualitzar una mica. Potser tenim molt a millorar i com a població en general, en l'ús que fem de la química, en l'ús que fem del plàstic, en reutilitzar, reciclar, etc. Però penso que donem missatges, és a dir, com pot ser que les escoles diguin, en moltes escoles, el plàstic és dolent, la química és dolenta. Algú hem de fer, algú hem de treballar a tots els nivells. Bé, Perdona que m'he sortit una mica. però està connectat amb la pregunta que feia, que és una mica, i ara li toca al Javier també afegir una cosa més, però està connectat amb la pregunta, perquè la pregunta anava justament adreçada a dir, bé, tenim com unes evidències científiques que són bones, dolentes, però en tot cas ens dona una certa confortabilitat i aquí l'Ignasi ha estat valent i ha dit que els resultats, les dades són bones, però en tot cas tenim una evidència científica, però hi ha una percepció
encara que de vegades va cap a una altra banda, no? I el que estàs posant sobre la taula justament és un exemple d'aquesta desconnexió. No? Llavors, no sé, Javier, sobre això, què més pots afegir? Podem parlar de dos aspectes, percepció i confiança. No? Si parlem de percepció, l'Observatori va néixer just per això, per no parlar de sensacions i percepcions, sinó tindre dades concretes. I portem des de l'any 2018 facilitant, donant dades concretes que són les que són i diuen com és la qualitat de l'aire. Només s'ha d'anar a l'observatori i veure els resultats, si vosaltres mateixos valorareu si són bones o no són bones. Són bones, ja us dic, i en algun cas molt bones. Però quan parlem de confiança ja és una altra qüestió molt rellevant. La confiança sabem que pots estar els 30 anys que porto jo professionalment generant aquesta confiança, però en un dia aquesta confiança l'has perdut completament. Llavors aquest és un tema que és important. I en el Camp de Tarragona hem perdut confiança en aquests últims anys i hem de ser capaços de refer aquesta situació. Per a mi m'agradaria introduir, són 3 aspectes que jo veu. Per una banda, ho heu comentat, és el tema, per tindre confiança en una persona, en una entitat, l'has de conèixer. Si no la coneixes, poca confiança tindràs. Llavors ens hem de conèixer més, ens hem de donar coneixement, ens hem d'explicar més bé, hem de ser més pedagògics, menys tècnics, més transparents en la informació, això és un aspecte molt rellevant, però segon, no podem caminar sols per aquesta senda, per aquest camí. I aquest és un tema que jo crec que és molt important. Indústria, administracions, tot el territori, en societat hem d'anar plegats amb un objectiu. Si l'objectiu que tenim com a territori és que aquesta indústria tan important al nostre país i a nivell europeu continuï donant riquesa els propers anys, ens hem de posar d'acord i hem de treballar de forma conjunta. Si cada un treballem de forma separada o fem estudis de la qualitat de l'aire de forma separada, en lloc que es vegi, que tothom ens vegi, que la societat ens vegi com entitats col·laboratives que treballem de forma conjunta i tal, si no, no aconseguirem generar aquesta confiança, perquè al final, si l'observatori està fomentat per les empreses privades i posem dades per part de les empreses privades, no és veritat. Hi ha una universitat, que és la nostra universitat de referència, no al territori, a nivell europeu, amb qualitat de l'aire, que és el que està testificant que aquestes dades són dades fiables. Aquest mateix missatge que els industrials donem hauria de ser compartit i hauria de ser verbalitzat per les nostres administracions i anar plegats. I després un altre tercer factor que ho hem estat comentant, generar confiança vol dir no tindre incidents, vol dir no tindre puntes episodis de contaminants, mesurar la qualitat de l'aire no només amb mitges anuals, mensuals, com estem fent, sinó també avançar amb les puntes episòdiques. Ho estem fent en l'observatori amb l'U3 Butadier i tindrem resultats aquest any, però m'agradaria també recordar o informar al polígon nord es mesuren les puntes episòdiques de Vent des de l'any 2008. I això ens ha permès generar informació, però sobretot generar molta millora i molt de coneixement. Són els punts que feia. Sí, a mi ara això que deies em sembla interessant perquè correlaciona molt bé la informació amb l'acció, no? És a dir, gràcies a tenir aquests mesuradors en línia de benzè des de l'any 2000, has dit 2008, clar, és el que també et permet llavors adequar les operacions o les accions de les empreses. Andrea, perdona. Aprendre, perquè quan vam començar el 2008 he de reconèixer que hi havia algunes activitats que nosaltres fèiem que no eren conscients que podien generar un problema. I vam ser conscients, vam aprendre, vam fer un pla d'acció, vam executar i es va corregir. I això és la millora contínua que sempre diem que tenim a l'ADN, en el polígon. Andrea, ¿cómo lo ves esto? Sabes que hay una ventaja ser el cuarto. Te da tiempo de pensar. No, por un lado, te da tiempo de pensar. Él no, él venga, no hay manera. Déjame enfocarme un poco en el tema percepción, ¿no? Hace unos 10, 12 años, cuando vine o más a trabajar aquí, todavía éramos Bayer, teníamos una sala de reunión muy antigua. Y había una foto, no, un cuadro, que era de la antigua fábrica de Bayer allí en Barcelona, donde es hoy la maquinista.
¿Vos suena? Parece que allí, no me preguntéis cuándo, pero parece que allí había una fábrica muy grande, donde hoy es un centro comercial. La foto, no, el dibujo tenía unas 5 o 6 chimeneas, todas con un humo negro dibujado allí. Cuando llegué, miré aquello y dije, pero esto ponerlo en una sala de reuniones me da un poco, ¿no? Seguro, cuando aquello se dibujó, era así la percepción de cómo tenía que ser una industria. Tenía que tener chimeneas y de esas chimeneas salir humo. Era la percepción de su día. Será progreso. ¿Correcto? ¿No? Imagínate hoy. Entonces, hoy una persona hoy no técnica que vaya a una calle de Barcelona, allí donde está la antigua Plaza de Toros, que se vea unos 12 autobuses, un montón de coches, etcétera, etcétera, se mirará aquello y no le llamará la atención, porque es una ciudad de casi 2 millones de personas y, claro, la gente tiene que moverse, ¿no? Hace falta autobuses, coches, taxis, etcétera, no llama la atención. Pero cuando miran, por ejemplo, una planta nuestra, tiene un impacto distinto. ¿Ya? ¿Por qué? Porque no la asociamos a los productos que hacemos, como lo explicabas también. Y la verdad es que vamos aprendiendo con nuestros productos. Cuando era pequeñito, mi abuelo, yo viví en Brasil, mi abuelo ha hecho un viaje a Europa, creo que ha ido a Italia, y ha vuelto con la primera bolsa plástica de PVC. Creo que era PVC o polietileno, no me acuerdo más. La bolsa plástica, esa es de los súperes. Y cuando llegó, la traía doblada, como un tesoro, tío. Y enseñó a mi padre, Silvano, míratelo, esto es el futuro. Esto no se rompe. Esto durará por toda la vida. Lo que hoy no queremos al revés. ¿Todavía la tenéis? O sea, hemos aprendido tanto en los últimos años, hemos progresado tanto en los últimos años, y la buena colaboración con la opinión pública ha sido nuestro motor, driver, el motor. Así que yo creo que de verdad la inquietud para una mejora de una forma saludable es lo que nos va a hacer progresar más y más de aquí a futuro. Siempre que sea controlada, saludable y de una forma de colaboración. De la misma manera que hemos salido de aquella fábrica de Bayer con las 5 chimeneas y humo negro, y hoy miramos esto y mira que no sale nada, ¿no? Seguro, ahora ya hablamos de ppms, ppbs, de partículas, etc. Seguro que con una buena colaboración iremos más allá. Respecte a això de la dificultat de la percepció en contrast amb la realitat, jo entenc que per tant estem parlant com dos qüestions, ho simplifico molt. Una és la societat, que està canviant, és més exigent, però potser tendeix a simplificar més, no? De l'escola de les teves filles, diguem-ne, no? Però i després la dificultat de comunicar, que ho heu comentat. En aquest sentit, faig una mica també d'apunt publicitari. En el marc de l'Observatori volem fer, estem ja planificant fer una nova jornada justament per parlar d'això, de la comunicació i la divulgació, no? Per debatre com ho hem de fer per millorar aquesta transferència dels coneixements que tenim d'un tema que és complex, de manera que la societat i la població ho entengui, no? I farem un monogràfic sobre aquesta qüestió. Però, tornant al que deia, és a dir, entenc que tenim un problema, diguem-ne així, amb què la societat és exigent, no és un problema, això és una virtut, però que potser s'amplifica massa i que nosaltres potser no comuniquem prou bé. També faig un parèntesi, un col·laborador de l'Institut, que també està per aquí, sempre diu que sovint, de vegades ens trobem que tenim un problema i sempre tendim a dir és un problema de la comunicació, però de vegades hi ha problema, diguem-ne, no? És a dir, quan de vegades alguna empresa té un problema, digues, no, això és que fem malament la comunicació. No, però potser hi ha un problema. Llavors ara deixeu-me que us colli encara una miqueta més perquè tenim una mica de temps i per tant, és a dir, a mi m'agradaria ara una mica féssiu aflorar allò, què és el que us preocupa? És a dir, quin element creieu de millora més a curt termini? Després parlarem del futur, parlarem dels reptes de futur, però quins elements creieu
que podem millorar, que us preocupen especialment del tema de la qualitat de l'aire. I han sortit algunes qüestions. S'ha parlat de, per exemple, les difuses com un tema complex per atacar, s'ha parlat també del tema de les puntes, però com a empreses, en l'àmbit de la qualitat de l'aire, quines són les qüestions que en aquest moment us preocupen més? I ara, Ignasi, com que t'has queixat i ets el president de l'EQT, si algú vol començar la ronda, que no sigui l'Ignasi, doncs endavant. Però bàsicament això, o sigui, una mica quin element encara tenim de millora pendent, diguem-ne, en l'àmbit de la qualitat de l'aire. Nosaltres tenim un tema que estem treballant, però que és difícil de treballar, que és el tema de les olors. El tema de les olors és un tema molt sensible, perquè hi ha productes que tenen un umbral que en molt poques quantitats, per no usar la paraula PPB, arribem i l'olorem. També és subjectiu, perquè no tothom té el mateix umbral i algunes persones ho poden notar, d'altres no. I tenim molt poca referència a la normativa, al món, per a veure com podem millorar. Llavors, clar, òbviament, quan identifiquem un episodi d'olor, és un dels nostres focus de veure què ha passat. Ha sigut una operació que no hem fet com calia, hem tingut un incident de manteniment, hem fet potser una operació no habitual, com una neteja d'un tanc, i potser aquest producte té aquest umbral i ens ha arribat. Llavors, és un tema que no és fàcil de treballar i ens preocupa perquè també ens falta, vull dir, una referència per poder seguir i definir un pla d'acció. No sé si els meus companys tenen la mateixa opinió que jo, que també estaria bé, si la teniu, compartir-la, però diria que és un dels temes que treballem. En altres àrees, en altres vectors, potser està més clar com actuar. M'acolo jo perquè l'Ignasi vol ser l'últim i tal, per anar pensant. Hi ha diverses coses que ja hem comentat com a preocupacions, i ens preocupen moltes coses, però ens ocupen encara més. Hem parlat de les puntes episòdiques, perquè realment és una assignatura amb la que tenim que fer accions. Ho hem parlat abans, el tema del benzè, és un tema que portem quasi 15 anys treballant. Estem treballant en l'1,3-butadiè i hem de ser conscients de quan qualsevol operació que fem a les nostres instal·lacions pot tindre o no un impacte. Llavors, això hem de continuar treballant i és un tema que ens ocuparà els propers anys. I després, a marc més global, m'agradaria introduir un tema que crec que és molt important cara a la qualitat de l'aire, que és les nostres autoritzacions ambientals. Jo crec que sabem, els industrials sabem, l'administració sap, i jo crec que tot el Camp de Tarragona sap que les nostres autoritats ambientals són realment molt exigents i han de ser molt exigents. Nosaltres, com a industrials, som els primers que defensem que siguin exigents i que ens tinguem cada vegada adequant a uns límits d'emissió cada vegada més rigorosos, més restrictius, més baixos. Això ha de ser així. Però parlava abans de col·laboració, de treballar conjuntament, hem de treballar amb l'administració d'una forma més conjunta, en el sentit que l'administració també sigui conscient que moltes vegades, per no dir quasi totes, arribar a aquests límits d'emissió tan exigents comporta inversions molt rellevants, convencions molt importants, i hem de saber acompassar aquests requeriments amb el temps que els industrials necessitem per implantar aquestes millores. En molts casos són inversions que estem parlant de millors tècniques disponibles. En alguns dels casos som els primers que estem introduint aquestes tècniques a les nostres fàbriques de les empreses, o sigui, som un referent per a les nostres empreses, però això suposa un esforç. Llavors, això és un repte que és important, que acompassem les noves revisions, els nous requeriments dels ambientals amb el temps d'adequació que necessitem els industrials, que entre que pensem una inversió i la duem a terme, entre dissenys, execucions, llicències, podem estar fàcilment 5, 6, 7, 8 anys en funció del volum d'inversió. I aquest és un tema que crec que és important que tinguem tots sobre la taula. Andrea, Ignasi, ¿quieres ser? Te dejo descansar ahora.
Voy a seguir un poco la línea de Javier, que sí que es muy importante que seamos capaces también de asegurar que todos los nuevos requerimientos, especialmente nuevas leyes, estén bien respaldadas por técnicos. Lo que notamos, pasamos de momento unos cuantos sustos, es que ciertas leyes salen o se publican sin tener el respaldo técnico por detrás. Ojalá esté por buena vía, pero tenemos un gran riesgo que es el tema de las incineradoras. Sabemos que la incineración es la manera más correcta y aprobada dentro de la Unión Europea para eliminar residuos peligrosos. O sea, decisiones como dejar de incinerar o cualquier otra de esta magnitud que no esté respaldada con una técnica alternativa, esto de verdad son caminos que lo único que harán es frenar la producción, la industria que genera materiales esenciales a la vida. Los plásticos, como decías, intenta vivir sin ellos, te vas a limitar a la madera, al metal, al tejido y al hormigón. Ahora construye un coche con esto, venga, ¿vale? O sea, entonces es muy importante que seamos capaces de también influenciar para que las decisiones se tomen con bases técnicas. Ara sí. Haurà de dir alguna cosa, no? Sí. O sigui, jo crec que el que han fet a la indústria, al sector químic a Tarragona en particular, o sigui, la situació actual és que tenim les millors tecnologies disponibles, hem invertit, no parem d'invertir, amb les millors tecnologies disponibles contínuament, tenen un impacte lògicament al medi ambient. Tenim sistemes de gestió molt potents, perquè al final és el que et dona la garantia de que ho faràs bé sempre, i els estem millorant. Parlava el Javier del pla estratègic. Tenim un pla molt ambiciós amb seguretat, un pla molt ambiciós amb medi ambient, de millorar encara més els sistemes de gestió de les empreses. I després tenim una component que no n'hem parlat massa, que és la gent que hi treballa. Tenim grans professionals. Amb tot això tenim els resultats que tenim i tenim encara punts de millora. Què em preocupa? Responent al Lluís, em preocupa que les tècniques disponibles encara no són infal·libles, és a dir, no hi ha tècniques per fer tot el que ens agradaria. Seguim tenint que mesurar cada any milers de punts que poden generar emissions difuses, de juntes, de vàlvules. Per què? Perquè no existeix avui encara la tecnologia per fer-les estanques i tenim que invertir milers d'hores amb equips supersofisticats per controlar i millorar i eliminar les emissions difuses de les nostres plantes. Tenim tota aquesta inversió en medi ambient i amb equips de millor tecnologia disponible, ha millorat moltíssim la fiabilitat. El que té més impacte al medi ambient, o menys, és no tenir episodis. Això ho tens amb millor fiabilitat. És a dir, amb plantes més modernes i amb personal més preparat i amb sistemes de gestió potents. Això s'ha millorat molt. La fiabilitat de les plantes del complex de Tarragona ha millorat moltíssim i un impacte directe amb la fiabilitat és la seguretat i el medi ambient. Si la teva planta no s'atura, la gent no es fa mal i no tens impacte al medi ambient. Tens l'impacte al regular. Llavors, tot això, però les tecnologies disponibles són les que són. Encara no són emissió zero. I els sistemes són millorables tots, i després la gent ens podem equivocar. Per tant, la inversió en formació, la inversió en els nostres treballadors, tant propis com d'empreses de servei, és fonamental aquí. Hem d'assegurar que mantenim el nivell, hem d'assegurar que la gent vol seguir venint al sector i vol venir preparada. I per tant, per mi, el que em preocupa és treballar aquestes tres àrees, treballar la tecnologia, que millori, que segueixi millorant, però hem de fer servir la que tenim disponible. No podem fer brindis al sol dient que farem servir una tecnologia que encara no existeix. Hem de millorar els sistemes de gestió.
no seran mai perfectes, lògicament, però són sempre millorables i hem de seguir invertint en la gent, no? I aquestes per a mi són les 3 bases del que està passant i avui a Tarragona, no? Al complex de Tarragona. Però ens queda camí encara. Molt bé, gràcies, Ignasi. Ja fem l'última pregunta, ens queden 10 minuts, que enllaça justament al que l'Ignasi, l'última pregunta ja us l'he avançat abans, si podem també acabar de lligar una mica i concretar o resumir allò els reptes de futur, si ens situem en aquest 2030, 2050, l'Ignasi parlava de tecnologia, per tant de salts endavant, quins són els reptes que us plantegeu com a empreses en l'àmbit... Ah, sí? Sí. En l'àmbit de la qualitat de l'aire i els reptes que tenim per endavant, ja de futur, fent un salt més enllà del que és immediat. Quines coses us dedicareu les empreses per millorar la qualitat de l'aire amb aquesta visió de futur? Bé, o sigui, aviam, les empreses i el pla estratègic de l'IQT fem la cunya publicitària molt sovint, se n'heu donat compte, no? És el reflex del que volem. O sigui, parlem de seguretat i sostenibilitat, un pilar, i aquí la sostenibilitat i la seguretat hi ha també la qualitat de l'aire, no? Però parlem de competitivitat i d'innovació. O sigui, fer tot això sense ser competitius no té cap sentit. Les nostres empreses no són ONGs. Vull dir, si no tenim futur perquè no som competitius, si tota la transició que fem no ens fa competitius, no la farem. La millor qualitat de l'aire és Prades, ja ho hem dit. Llavors, doncs, hem de fer tot això mantenint la competitivitat. Ho hem de fer amb el territori, és el tercer pilar. Volem tenir un impacte amb l'activitat i amb la definició juntament amb el territori. I ho hem de fer posicionant-nos, comunicant. Aquests són els 4 pilars del pla estratègic, això és el que volem fer, no? Però ho hem de fer, com deia, amb la col·laboració, complicitat, si m'apureu, del territori. Hem de voler, com a territori, fer aquesta transició. Després hem d'assegurar que les administracions ens ajuden, com està passant a la resta d'Europa. Perquè sense l'ajut, la col·laboració de les administracions catalana i de Madrid, això tampoc passarà. I després, amb aquests 2 elements bàsics, les nostres empreses poden decidir al final que té sentit fer aquesta transició al Camp de Tarragona, perquè encara no és dit, vull dir, Europa està en unes condicions, ho parlava abans l'Andrea, de competitivitat a nivell de costos energètics pitjor que altres parts del món, i avui el món és global. L'IQT exporta el 60%. Per tant, nosaltres anem a altres llocs, però poden anar d'altres llocs també a altres llocs, i no cal que hi anem nosaltres. Llavors, jo crec que el que estem treballant les empreses a IQT és fer aquesta transició mantenint-nos competitius. I s'ha de ser realista, s'ha de ser pragmàtic, hem de fer ús del que hi ha disponible. I mirar-nos a la cara i dir, volem fer? Espero que la resposta sigui que sí i tirar endavant. De què parlem? Parlem de plans multigeneracionals. Ara estem treballant totes les empreses en projectes d'eficiència energètica que redueixen l'impacte també ambiental. Estem parlava també ells, els meus companys, amb electrificació. Això és la primera fase, tecnologies disponibles. A l'horitzó 2030 hem de fer altres coses. Hem de descarbonitzar, hem de començar a descarbonitzar en sèrio. Però descarbonitzar en sèrio vol dir treure el CO2 de l'atmosfera, perquè encara no sabem què fem amb el CO2. Per tant, fer servir altres hidrògens i capturar el CO2. I després veurem el 2040 què passa. Però la nostra aposta, l'aposta dels que estem al sector, és que el 2040 hi hagi indústria química a Tarragona. I esperem que sigui l'aposta de la societat també. Necessitem la complicitat i la col·laboració de tots i que es vagin desenvolupant les tecnologies que ho facin possible. I mentre ho fem, ens mantinguem competitius. O sigui, és una qüestió complicada, jo me'n dono compte, però nosaltres hi estem treballant. Apa. Pilar, endavant. No, Jo continuant... Javier, endavant. Continuant el que diu el meu president, que té tota la raó. Gràcies, Javier. Jo rectificaré les seves paraules, però m'agradaria indicar, sempre ho he dit, estem en el moment més important de la història del polígon petroquímic de Tarragona. Avui és el moment més important de la història del polígon petroquímic de Tarragona.
I jo crec que no som massa conscients, o que són paraules que se les emporta l'aire, no? I m'agradaria refermar aquest missatge, que jo crec que tots estem d'acord. Demà ja serà tard. Avui és el moment que hem de prendre les decisions com a administració i com a empreses si volem realment aquest repte del canvi climàtic regir-ho o no. I per què dic avui? Perquè avui és el moment en què les empreses necessitem tindre un marc legislatiu que sigui estable, que no sigui canviant, un marc legislatiu que no valori unes tecnologies i descarti unes altres. Com deia l'Andrea, ha d'haver tècnics darrere de totes aquestes decisions que diguin realment què és el que es pot fer i què no es pot fer, i que les empreses tinguem clar si tenim aquest recolzament, per com diu l'Ignasi, l'any 2040 i el 2050 continuem generant riquesa al Camp de Tarragona. I avui és el dia, perquè avui és el dia que nosaltres com a empreses hem de prendre les decisions de quines inversions farem, quan les farem i on les farem. I aquest és un tema important. I aquesta estratègia, aquesta senda de transformació, l'estem dissenyant l'any 2022, l'estem allà en 2023, però com comentava abans, són inversions que necessiten un temps per portar-les a terme perquè siguin operatives. Si no prenem les decisions ara, quan les vulguem prendre ja serà massa tard. Llavors, per això jo crec que tots estem d'acord que això ho hem de fer de forma col·laborativa amb tot el territori, amb un projecte de política industrial clar, de recolzament de les empreses del polígon de Tarragona, que tots fem una aposta ferma per la riquesa que genera i generar el talent, com deia Ignasi, que necessitem. Necessitem talent i les portes obertes estan per tots vosaltres. Gràcies. Gràcies, Javier. No sé si ara vol l'Andrea o la Pilar. Només una qüestió que surt. No, a veure, ara ja faig referència també a un concepte que posa, em sembla que és la presidenta de la Cambra de Comerç o la Maria, ara no recordo qui de les dues, perdoneu, però que ha parlat de la qualitat de l'aire com un factor de competitivitat, no? I ara estem parlant també de competitivitat, no? I llavors, per tant, és aquest equilibri que deia l'Ignasi, que ara també el Javier posava aquesta visió tant de futur i d'importància, transcendència del moment, de com hem d'incorporar també aquest element de la qualitat de l'aire com un factor de competitivitat, però no només pel territori, sinó per les pròpies empreses, que és aquí la gràcia, trobar l'objectiu comú. No sé, Pilar, doncs... Aquí estem parlant del territori, nosaltres som tots d'aquí, vivim aquí i volem que la indústria continuï aquí, que les properes generacions puguin viure aquí, hi hagi feina de qualitat. Però com ha dit abans els dos, el Javier i l'Ignasi, és a dir, o ens pugem a aquest carro, per dir-ho d'una manera, o estarem fora. Per què? Perquè si no les inversions es portaran a un altre lloc. És a dir, nosaltres a les nostres empreses estem en competició amb altres fàbriques del mateix grup. És a dir, quan hi ha una inversió, competim amb la fàbrica d'Alemanya, amb la fàbrica dels Estats Units, i allà és on es posen sobre la taula els preus de l'energia, la logística, tot. Llavors, si no estem en aquesta zona amb unes condicions de ser competitius, perdrem aquestes oportunitats. I potser això avui no es veu, però en un termini 10-15 anys l'impacte pot ser molt important per a aquesta zona. Llavors, corroborar el que han dit els meus companys de la importància de que tots treballem junts i mirant cap a aquest futur on hem de combinar, que no és fàcil, totes aquestes vessants que ha comentat abans l'Ignasi. Andrea, sí. Pues solo para complementar un poco, yo creo que el cambio es inevitable. Se me imagino, ¿habrá química en 2050, 2050? Seguro que habrá química, seguro que habrá plásticos, seguro. La única diferencia es cómo los haremos. Lo que no me creo es que seguiremos haciendo de la misma manera. Seguro los aplicaremos en aplicaciones que sean de gran valor añadido, que sus procesos de producción serán mucho más eficientes, aún más, que las energías que vamos a utilizar serán verdes,
y que las futuras materias primas sean los propios productos. Esa es la visión que tengo yo para 2050. Y nos toca, si queremos montarnos al carro ahora o después. Cuanto antes lo hagamos, más oportunidad tendremos, como decía Ignacio, que en 2040 y 50 esto siga siendo un gran polo petroquímico o no. Dependerá mucho de nosotros. De un gran trabajo en colaboración total entre la industria, la percepción de la población, los políticos, todo. Molt bé, moltes gràcies. No sé que vulgueu dir alguna coseta més. No? Doncs intento fer una mica de resum, així improvisat. Sí, començo pel final. Començo pel final per lligar-ho amb la qualitat de l'aire, que estem parlant de futur, que el futur ha d'haver indústria química aquí, i un dels vectors que s'ha posat de manifest avui aquí, que és perquè hi hagi indústria química, també aquesta indústria química ha de conviure adequadament amb el territori, per tant, ha de prevaldre i gestionar adequadament aquest vector, que és la qualitat de l'aire, així com altres. Hem començat parlant de la importància de les dades que ens permeten actuar, que ens donen informació. S'ha dit que tenim moltes dades, tenim moltes fonts d'informació, no només les que hem mencionat al principi, sinó les empreses internament gestionen sistemes que monitoritzen i que els generen molta informació, però també s'ha dit que malgrat que en tenim moltes, encara ens en falten, o en tot cas segurament encara ens falta abordar determinats aspectes de les dades, com pot ser per exemple el tema de les puntes que s'ha comentat, però jo afegiria també aquí, que no sé si s'ha dit, però que és la interpretació d'aquestes dades, perquè sovint tenim dades, i això també ens passa a l'observatori, tenim valors, però de vegades el que ens falta són referències respecte a aquests valors, i per tant ens falta aquí també que l'administració actuï i també ens ajudi a entendre si aquells valors són alts o baixos, si són acceptables o no. En tot cas, hi ha una línia encara per treballar, que és la millora de la informació. S'ha dit, s'ha posat de manifest que el tema de la qualitat de l'aire és un repte assumit per la indústria, que és un repte principal, que forma part de les estratègies a curt i a llarg termini. La directora de l'EQT ha parlat de la inversió de 50 milions d'euros anuals aproximadament en aquest àmbit. S'ha parlat de qüestions potser més concretes, com pot ser les inversions en les emissions difuses, en les emissions canalitzades, s'ha posat l'accent potser en el repte de les emissions difuses. Hem parlat també d'altres vectors ambientals que tenen relació amb la qualitat de l'aire, per tant també aquesta visió de conjunt, no només sectorial, sinó de conjunt, que és la circularitat, que és l'energia, que és l'aigua, que tot acaba impactant el medi ambient, però també estrictament el que és la qualitat de l'aire. Hem parlat també de qüestions potser a millorar, coses que fallen. Jo aquí insistia també en la idea aquesta de dir, també està bé que expliquem les coses que hem de fer millor més en el curt termini, més enllà dels reptes. S'ha parlat de les olors, de les puntes, de les emissions difuses, altra vegada, de la fiabilitat de les nostres operacions per no crear situacions esporàdiques, però que potser tenen un efecte a la qualitat de l'aire i especialment un efecte en la confiança de la població. S'ha parlat també de la necessitat de guanyar credibilitat, que les dades ja ens donen credibilitat en el sentit que són creïbles, que és una anàlisi tècnic-científic que fa la URB, etc. Però aquí s'ha afegit un vector, una capa més molt important, que és la confiança. És a dir, que no n'hi ha prou amb tenir unes dades fiables, objectives, sinó que hem de generar una confiança i aquí entren altres elements de comunicació o elements més intangibles que de vegades són difícils d'abordar. I si no em deixo res, i així per anar acabant, s'ha parlat del futur, del repte de futur, de l'aposta de futur del sector químic per Tarragona, de la necessitat de treballar conjuntament, administració i territori, i després em quedo amb una cosa que ha dit el Javier, i és que avui és el dia més important del sector químic, que entenc que demà ho serà un altre dia més important, no? És a dir... Bé, llavors amb això faig jo mateix la cloenda, no sé que la presidenta de la cambra vulgui dir alguna cosa, però en principi estava previst tancar així l'acte. Hi ha una mica d'esmorzar i d'aquí fora, per tant tenim l'oportunitat d'acabar de dialogar o comentar coses i simplement agrair-vos a tots la presència i esperem que aquesta jornada també hagi abordat i apuntat i enriquit una mica més el debat i el coneixement de totes les persones que som aquí. Moltíssimes gràcies a tothom.